Acabem de finalitzar un estat d'alarma a causa de la pandèmia del Covid-19 i comença una etapa complexa en tots els àmbits. Té sentit escometre un pla d'acció ara? Pues aquesta pregunta és efectivament una pregunta clau perquè en aquest moment, després de la crisi sanitària que ha provocat la pandèmia i també la crisi econòmica i social que estem vivint en aquests moments, és importantíssim que totes les administracions, també el Consorci Provincial de Bombers, es replantegen quin és el seu paper i que comencen a adaptar-se a la nova realitat que tenim en aquest moment i pensaven que era per això mateix el moment clau de que ens adaptàrem als canvis que la situació sanitària, econòmica i social ens obliga a dur endavant. El pla d'acció és un pla estratègic. En què consisteix? Pues, a veure, el Pla Estratègic és un programa d'actuacions que consisteix en pensar què és el que volem fer, on volem caminar i què coses hem de fer, què coses hem d'acometre per tal d'arribar a aquests objectius que ens estem marcant. Té una estructura permanent i que a més anirà adaptant-se a poc a les circumstàncies, a aquests objectius que volem anar acomplint i la veritat és que entenem que és importantíssim que en aquest moment aquests objectius clars i lideratges clars i participatius es fiquen en marxa mitjançant aquest pla estratègic. Quines línies d'acció s'han marcat per aconseguir implantar el pla en el termini que es proposa? Pues les línies estratègiques són dues, una treballar amb objectius de manera coordinada i multidisciplinària i l'altra és uns lideratges participatius amb uns processos clars, uns processos transparents que entenem que és les dues línies en les que tenim que treballar. Dimensió funcional eficaç. En què consisteix? Pues anem a veure, el Consorci Provincial de Bombers, en aquest cas tenim clar que el servei que se presta des del Consorci està molt relacionat en les persones, en el benestar de les persones, en la protecció del seu entorn i aleshores és importantíssim que totes les persones que treballen en el Consorci Provincial de Bombers, no sols els bombers, sinó també la part administrativa, tot el món que treballa dins del Consorci, sàpiguen perfectament quines són les tasques que han de fer i que les facin de manera excel·lent. És importantíssim perquè estem molt relacionats en les persones i en el seu benestar, com bé vos he dit, i aleshores entenem que per fer bé aquest treball també tenim que recompensar d'alguna manera a aquelles persones que fan bé el seu treball i en aquesta línia s'ha de treballar per tal que el treball se duga de manera excel·lent i que aquest treball excel·lent pugui ser recompensat també amb objectius clars i recompenses que estiguen absolutament clares la manera en les que anem a elles. El pla conté 7 objectius. Quin destacaria com el més important? Pues anem a veure, la veritat és que tots els objectius són importants, no podem dir este és més important que l'altre, però ho podríem resumir de la següent manera, perquè és cert que tots uns i els altres estan relacionats de manera que ens durien a la meta final entre tots els objectius, però el més important seria, la direcció del Consorci hauria de treballar de manera participativa amb objectius a manera de complir amb processos que siguin clars i normes que siguin també integrades per tal que les persones que treballen dins del Consorci Provincial de Bombers treballen de la manera més eficaç possible i que aquest treball eficaç, com ja he dit abans, com he recalcat abans, siga també reconegut i que siga reconegut de manera que al final el que aconseguim amb tots aquests objectius és que el treball que se fa des del Consorci Provincial de Bombers siga un servei públic de qualitat, que és finalment l'objectiu principal, el servei públic de qualitat. Entre els objectius operatius del pla es troba implementar un pla operatiu anual i plans d'acció per sectors i categories. Es tracta de fer un pla dins del pla o quines diferències hi ha entre els objectius operatius? No, no és el mateix. Una cosa és el pla d'acció i una altra cosa és el pla operatiu anual. A veure, el pla d'acció és un marc d'actuació per aconseguir alguna cosa en un termini temporal que ens marquem, mentre que el pla anual operatiu consisteix en aquells objectius que durant un any el Consorci pretén assolir. Per exemple, en aquest any, en el 2020, l'objectiu és implantar l'administració electrònica. L'administració electrònica que estava implantada, però hem vist en aquesta època de pandèmia que, evidentment, la no presencialitat s'ha tornat absolutament necessària. Per tant, en cada un dels departaments i de les àrees del Consorci, cada un dels seus treballadors i treballadores han de fer possible que aquesta administració electrònica arribi a ser excel·lent. I aquest és l'objectiu, per exemple, anual del 2020. El redimensionament de la plantilla i RPT implicarà un increment de la plantilla?
Esta és una de les qüestions que ens preocupa moltíssim dins del Consorci Provincial de Bombers i te diré per què. Perquè des de fa anys l'àrea metropolitana de València, l'àrea d'actuació del Consorci Provincial de Bombers, ha augmentat moltíssim la seva població, viu moltíssima més gent, moltíssims més habitatges, moltíssims més polígons industrials, moltes més platges amb moltíssima més construcció, però el nombre de bombers operatius, el nombre de persones que estan treballant al bombers no augmenta de la mateixa manera que la població i el seu entorn. Aleshores, entenem que és absolutament necessari adaptar el nombre de bombers, la RPT, a la realitat que ara tenim. Per això el Consorci vam encarregar un estudi, un informe a la Universitat de València que ens dirà quines són aquelles coses que hem de fer per tal d'adaptar la plantilla del Consorci a la nova realitat. Quan tinguem aquest informe, que estem esperant a rebre'l, ens ficarem en contacte amb la part social del Consorci, parlarem de quines maneres podríem anar implementant de manera que puguem assolir-ho econòmicament, legalment i, per tant, a poc, en el temps, a veure en quins terminis podríem anar modificant la RPT per tal d'adaptar-la a la realitat que tenim en aquest moment. Un altre dels objectius operatius és implantar la carrera professional. Quin termini d'implantació està previst? Pues a veure, la carrera professional, així al Consorci Provincial de Bombers, ja la tenim aprovada des de l'1 de gener de l'any 2020. Totes les administracions deurien tindre la carrera professional aprovada i posada en marxa perquè és una manera de reconèixer el treball ben fet dels treballadors i les treballadores, però la veritat és que aquestes coses n'hi ha que anar fent-les a poc, adaptar-nos al llarg dels anys i estem en això, estem en el primer any de la carrera professional aprovada i estem treballant ja per a que en pocs anys puguem adaptar-nos a aquesta nova realitat. El pla d'acció és un document tancat? A veure, la seva estructura general sí que és tancada, però evidentment els objectius no estan tancats, podrem sempre anar adaptant-nos a la realitat, a totes aquelles coses que considerem que és necessari que s'adaptem a elements nous, però el que sí que teníem clar era que encara que ens falta desenvolupar algun apartat del pla estratègic, era importantíssim ficar-lo ja en marxa, perquè si no el ficàvem en marxa estàvem perdent ja temps de treball, temps que entenem que en aquesta situació, després de la pandèmia, després de la crisi sanitària, econòmica i social, tenim que començar a treballar ja. Si poguera definir en una frase el sentit que inspira el pla, quina seria? Una administració que funciona. Necessitem una administració que funcione i en aquest pla ho anem a aconseguir.